Fundació l'any 1972 va assumir la continuïtat de l'obra editorial iniciada l'any 1924 per Josep Maria de Casacoberta. L'obra de l'editorial Barcino, de fet, neix amb una vocació de retrobar, de propiciar el retrobament entre la tradició literària i el país. I, per tant, diguem-ne que els catalans reprenguin un fil de coneixement, de valoració, de reconeixement i identificació amb aquesta tradició literària. Com a derivació i com a complement indispensable d'aquest pas que vam fer, la creació d'una col·lecció de textos clàssics en versió d'autors actuals. Alguns dels millors escriptors actuals del nostre país, en sentit ampli, Miquel Desclot hi està treballant, Sebastià Alsamora hi està treballant. Tenim tot un seguit d'això d'excel·lents escriptors que, amb una mirada molt des d'avui, però amb un coneixement alhora seriós, rigorós, de respecte i d'honestedat en relació al text original, fan aquest pas de crear una veu literària d'avui perquè els grans clàssics esdevinguin transparents. En aquesta continuïtat de poder tenir els nostres clàssics en versió, diguéssim, filològica i ara en versió de segle XXI, doncs és un motiu que jo crec que hem de celebrar. El somni és una meravella i l'estructura, la seva sintaxi és molt fluida, no té encara tanta... L'estructura llatina no hi és tan present, és molt més fluid, és un text molt més llegidor que altres de la seva època i això es feia molt, s'agraïa molt quan estaves treballant i quan estaves intentant adaptar-ho a un català actual. Jo sóc aquell que en el temps de tempesta, quan els altres festegen vora els focs i amb ells puc compartir els propis jocs, vaig sobre neu, descalç, la testa nua, servint senyor que mai no fou vassall, ni a ningú mai va retre homenatge, i en tot fet lleig tingué el cor salvatge. La dona és un animal imperfecte, de passions vàries, desplaents i abominables, que no estima sinó el seu propi cos i els seus propis delits. Si els homes la miressin degudament, un cop haguessin complert la seva obligació reproductora, en fugiríem com de la mort. Prou que se'n cuiden els homes de no mostrar les cartes amb què juguen. Sortiran de nit, no aniran a dormir o a menjar a casa seva fins molt tard. Conversaran amb dones deshonestes, tractaran persones de mala vida, freqüentaran justes, buscaran brega. I que vigilin les dones de no demanar-los on han estat i d'on venen, perquè si ho fan, mal dia hi haurà a casa. Quins tants segurs consells vas buscant tu? Cor malestruc, fastiguejat de viure. Amic del por, del plor i desamic del riure. Com sofriràs els mals que tens davant? Afanya't, doncs, que la mort ja t'espera i pels teus mals se t'allarguen els dies. El teu sojorn plaent s'allunya més quan vols fugir de la mort falaguera. I em fa el meu cos nit i dia, gran festa, que contemplant la molt bella figura del vostre rostre me'n queda l'empremta. Que ni la mort n'esvenirà la forma, ans quan seré del tot fora del món, els qui el meu cos portaran al sepulcre, sobre el meu rostre veuran la vostra ombra.